Sentir. És un regal inavaluable. Abraçar cada emoció i permetre'ns experimentar-la plenament. Les emocions són missatgeres del nostre benestar. Aprenem a sentir per comprendre, sanar i créixer. Connectar amb les persones, derrocant els estigmes i les barreres sobre la salut mental, acompanyant a infants i adolescents, famílies i professionals. Orientar cap a un futur en el qual s'abordi la salut mental amb transparència i empatia, difonent coneixement, ciència i consciència. Més de 50 anys ajudant a sentir, connectar i orientar.